Jo em dic Imma Espel. És encarregat de la promoció del turisme aquí del país de Berguedà. Exacte, jo estic treballant per l'oficina de turisme del Berguedà i el que fem és intentar promocionar el turisme perquè vingui gent aquí a conèixer la nostra regió. Alors explica, que has explicat en francès el que és el Berguedà i tu el tornes a fer en català per al públic occità. Explica per al públic occità la situació geogràfica del Berguedà. A veure, el Berguedà és una comarca que està situada al nord de la província de Barcelona. És una comarca eminentment de muntanya, sobretot a la part nord, des de Berga, que és la capital, cap a la banda nord, doncs és una comarca de muntanya, i estem situats a 1 hora i mitja de Barcelona i aproximadament a 2 hores i mitja de Toulouse. Per tant, estem relativament a prop de la zona de Midi-Pyrénées. Que parles de Toulouse i de Languedoc, és això? Exactament. Llavors, el que estava comentant és que estem ara mateix situats en el Coll de la Bena, això és el Coll de la Bena, i és un punt que està dintre del Parc Natural del Cadí-Moixeró, que és el segon parc més gran de Catalunya i és un parc de muntanya on la gent ve molt a caminar. Hi ha una muntanya molt coneguda que és el Pedraforca, que es diu així per la forma de forca que té la seva muntanya. I que és darrere nosaltres. Que la tenim allà darrere. I després, doncs, aquesta muntanya sempre ha sigut molt concorreguda per la gent que venia tant a caminar com a escalar. Hi ha unes parets molt impressionants que permeten l'escalada i la gent doncs, sempre ha vingut aquí a fer d'escalada. Aquí he vist un paneu treball forestal, és un lloc d'activitat econòmica de cap a la foresta. Sí, és a dir, estem dintre d'un parc natural, però un parc natural és una forma legal que permet protegir un espai, però el que no fa és evitar que es facin algunes activitats tradicionals, entre elles l'explotació forestal. És a dir, a un parc nacional es poden fer menys coses, però en un parc natural està protegit, no es pot construir, no es poden fer segons quin tipus de carreteres, però en canvi es permet anar a buscar bolets, es permet anar a caminar, es permet fer explotació forestal. És a dir, les activitats de tota la vida estan regulades, però es poden realitzar. La caça també està regulada, però es pot caçar. Aquí s'hem vingut amb un grup de jornalistes en un camí especial, el camí de bons homes, pas dels catars, dels bons homes. Per què aquest interès d'aquesta catars, bons homes, vingut a Catalunya? Quin és el punt històric de cap a Catalunya, de cap a l'arribada d'aquesta població? De fet, a l'edat mitjana no existia ni Catalunya ni França. El que existia eren uns territoris, uns comtats, amb uns senyors, uns nobles, que eren els que tenien un territori que el protegien i que el defensaven. I en aquella època, la zona on estem ara i la zona del sud de França, és a dir, el que era Occitània, tenia moltíssima relació. La llengua és molt similar, la cultura és molt similar, tenien moltes relacions de maridatge, la gent es casaven uns amb els altres, hi havia molta relació. I llavors, els càtars que van viure a Occitània durant aquesta època i que van ser perseguits per culpa de la creuada i de la Inquisició, molts d'ells van fer el que era lògic, escapar seguint els camins que coneixien per la transhumància, que coneixien per altres activitats i venir a territoris d'aquí on van ser menys perseguits que en la zona d'Occitània, que habitualment es coneix com el país càtar. Per tant, el vincle és aquest, són els camins que van utilitzar els càtars en la seva fugida. Llavors, hi ha actes inquisitorials de la Inquisició que diuen que tots aquests poblets, Gósol, Feners, Sorribes, tots aquests poblets que hi ha en aquesta zona d'aquí, tots tenien càtars amagats en aquests pobles. I això ho posa a les actes de la Inquisició, perquè van venir aquí i es van intentar dissimular perquè no els perseguissin la croada i la Inquisició. Aquí hem menjat en un restaurant que se diu el Niu Nou, és un terrible sondatge fonètic per un francòfon, però hi ha una altra sorpresa a la fi del camí, hi ha un museu a visitar. Sí, és un petit centre d'interpretació que el que pretén és explicar això que estava intentant fer. És a dir, per què els càtars van venir en aquesta zona, quina relació tenien els càtars amb els nobles catalans. Llavors és un centre d'interpretació de la vida medieval, de Bagà, però també del catarisme. I s'explica això, els nobles que hi havia en aquella època, quina relació van tenir amb els càtars, què va passar d'una manera bastant dinàmica i bastant agradable, pensant molt per les famílies. Anem caminant. Anem caminant.